Sí. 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 Isaac Montell. I sóc el president de l'Associació d'Escamparers de la Vall Blanca. Una associació formada en el mes d'octubre, així mateixa, la mateixa sala de campanes van formar l'associació. I des d'entonces toquem així, en Terrateig, en Aielo, en Atzeneta, en Genovés, en diversos pobles, en les festes. I este, com és, i este que és un dels més grans, pues toquem així més continuat perquè és més gran i hi ha més festa. A part de tocar així, toquem en les monges i en el santuari de Loreto. Que les monges en març, a principi de març, van restaurar una campana i la van beneir. Que és la més xicoteta de totes i que avui també participarà en el volteig. Els voltejos d'avui és un projecte promogut pels campaners d'Albaida i l'associació Hispània Nostra, de com és l'any europeu de la cultura, el tocar les campanes per demanar el toc manual de campanes com a patrimoni de la humanitat per la UNESCO. I el que farem avui així en el campanar d'Olleria, farem un repiquet i després farem un volteig general de totes les campanes, més llarg de lo normal, per diferenciar el que volem que siga patrimoni de la humanitat, el que fem.
Cada volta més al principi és més espaiet. Comença tu. Jo? Fegues tu, oi? Tu. Thank you.
Ho tenen dominat. El monstruo en casa. Se está parando ahora. ¿Has dicho la de dos? Tú la de dos, mato la de tres. Vale. Uno, dos...